Alberic ja disposa d'un estadi de futbol d'última generació. Amb una inversió del voltant de 300.000 euros per part de l'Ajuntament, el municipal presenta un aspecte modern. Nou terreny de joc sintètic, renovació dels vestidors, graderies, banquetes i accessos. La gespa instal·lada compta amb el segell FIFA Quality, per la qual cosa a Alberic podran disputar-se partits de caràcter professional. A més, el recinte esportiu té un nou equip de so i un gran marcador electrònic. L'Ajuntament als últims anys han volgut fer una important inversió en les instal·lacions esportives municipals perquè considerem que l'esport és sinònim de salut. I un clar exemple del que hem fet és esta aposta per una de les instal·lacions més utilitzades al nostre poble, utilitzada pel futbol, que és una de les associacions més nombroses d'Alberic. I per això, avui per avui, podem dir que a Alberic, al camp municipal, tinguem una instal·lació acorde al màxim nivell que requereix el futbol, amb la certificació FIFA Quality, que és la màxima al món del futbol i que confiem que els esportistes d'Alberic puguen gaudir. La nostra voluntat i la nostra idea és seguir apostant per millorar les instal·lacions esportives. Continuarem en els pavellons i en totes les instal·lacions deportives per a que els nostres esportius puguen disfrutar i, com bé havent dit abans, esport significa salut i és el que des d'Alberic volíem seguir potenciant. Unes característiques que converteixen l'estadi municipal en un dels millors de la Comunitat Valenciana. Ajuntament d'Alberic. Treballem per tu.